Fa molt i molt de temps hi havia dos tigres germans que es podien teletransportar i que es deien Colmell i Cai. Un dia estaven avorrits en el seu planeta, el Namek 68, que el van conquerir derrotant en Goku. Està situat a l'altra punta de l'univers. En Cai era de color vermell i en Colmell era mig platejat i mig vermell. En Colmell i en Cai els agradava la carn cruda i fresca. Els dos eren els líders del planeta Namek 68, un planeta quadrat i triangular a la vegada. Un dia van tenir una idea molt dolenta. Volien conquistar l'Àrtic, situat a al planeta Terra. Però la Terra estava situada a l'altra punta d'on estaven ells. Com que eren tan lluny, els hi costava teletransportar-se, així que havien d'utilitzar tot el poder que tenien. El problema és que arribaria molt cansats per lluitar contra els animals que es trobessin a l'Àrtic. El que volien fer era esperar a recuperar-se i després atacar els animals i la dona que els controlava perquè tinguin la missió més fàcil. Els tigres es van posar a entrenar molt fort i molt dur per poder tenir més poder i així tenir més facilitat per poder dominar l'Àrtic. L'entrenament era dur, però els tigres poden amb tot. Mentre entrenaven, anaven descobrint nous poders que ni ells mateixos havien vist mai. En Colmell ara podia crear rajos de sols sense absorbir la seva energia i en Cai podia fer una bola d'energia indestructible i una espècie de bola d'energia de foc i lava que estava a 12 milions de graus. Va arribar el dia d'anar a l'Àrtic. Van pensar que era millor no teletransportar-se per no perdre forces. Van decidir agafar el núvol Quinton de quan havien derrotat el Goku i així no arribarien cansats. Quan va arribar a l'Àrtic, van voler inspeccionar el terreny. Van començar per la zona on hi havia la dona. Llavors, el Cai va dir: "Colmell, creus que aquesta part del planeta és segura per nosaltres?" "No estic segur", va dir el seu germà. Quan estaven a mitja caminada, es van trobar la dona. Els tigres la van atacar inesperadament, però no sabien que tenia el poder de controlar tots els animals de l'Àrtic. Estava lluitant molt fort i molt dur. Tant els tigres com la dona van començar a perdre les forces que els hi quedaven. Mentre lluitaven, la dona va llançar un superpoder a l'Àrtic i va aparèixer un peix de 2,5 metres de llargada i la boca de 3 metres. Quan els tigres el van veure, es van espantar bastant, però no van tenir temor a atacar. I el peix gairebé es menja el Colmell. Els tigres, després d'un gran esforç, se'l van menjar entre els dos. Després, la dona va invocar a un os polar. Els tigres no van trigar en menjar-se. Llavors, la dona, enfadada, va invocar un altre animal. Aquest cop era una foca molt grossa i forta. Els tigres se la van menjar també sense problemes. Finalment, la dona va crear un... Després, la dona va dir: "Voleu fer un pacte?" Els tigres van respondre: "No, no el volem fer." Al cap d'una estona de lluita, els tigres s'ho van pensar i van dir: "Un moment, volem fer el pacte", van dir els tigres. Tots van deixar de lluitar i el pacte va ser: els tigres es queden un tros de l'Àrtic i els humans es queden una mica del planeta Namek 68. També van decidir repartir-se una mica els poders. Com que es van repartir els poders, ara la dona podia fer rajos del sol i els tigres no només podien invocar animals de l'Àrtic, sinó que ara eren més poderosos. Al final, tots van fer les paus i mai més van lluitar. La dona va dir: "Volem inspeccionar el nostre terreny? És a dir, el de tots?" "Encantats de fer-ho", van respondre els tigres.
Un altre dia us convidem al vostre nou espai exclusiu per vosaltres del planeta Namek 68, va afegir els dos tigres. I així és com va començar la pau entre els tigres del planeta Namek 68 i els humans de la Terra.